de dos accions que anem a realitzar des de la Diputació de Castelló en benefici de tot el sector primari relacionat en el món de... La Ciutat de Sabor no és només una marca de qualitat, que també de producte, sinó que també... ...de les parcel·les de plantació i conceptes agronòmics i una formació tant a l'hora que tinga èxit una empresa com aquesta, que com ara ella ens explicarà un poc més en què consistirà, on estarà ubicat el servei, què dies d'atenció, bueno, iniciar, o com a ajuntaments que tinga superfície de títol. Tenir una constància realment de la repercussió d'aquest servei en la població. Bueno, pues ya está, Sara, ahora. Hola, buenos días. Apoyando al agricultor y resolviendo. De momento tenemos un curso preparado. Además de este curso, pues hongos competidores.